Tenim una formació política que presenta uns pressupostos, els defensa públicament, amenaçant fins i tot amb convocar noves eleccions en cas de no aprovar-los, i els retira després de comprovar que ni els seus propis socis de govern els hi validaran. La seva cursa per esdevenir la riota del Parlament ha estat meteòrica. El senyor Illa se n'ha fet uns bons tips de dir-me que fracassaré. M'ho ha etzibat des d'aquest faristol i des del seient de presidència. Però he reeixit a l'hora d'aprovar els meus comptes. Qui ha fracassat són vostès. En lloc d'assumir responsabilitats, intentar reconstruir majories o tornar la veu al poble repescant les urnes, vostès tornen a la normalitat, a la seva de normalitat, la dels decrets llei abusius i injustificables, i ho fan amb una naturalitat que es fereix. És admirable la determinació i habilitat d'aquest govern a l'hora de substituir un pressupost treballat pel degoteig constant de decrets improvisats. Fingeixen urgències intermitents per continuar fent la viu-viu, però l'única urgència real que té aquest país és la de substituir-los a tots per dirigents competents. 27 pàgines de decret llei amb què pretenen mastofejar-ho tot. Fiscalitat, urbanisme, funció pública, control financer, telecomunicacions, sense resoldre absolutament res. La brúixola es va inventar abans que el rellotge, precisament perquè és més important la direcció que el temps. Vostès han perdut el nord i ara frisen per guanyar minuts manipulant les broques. Aliança Catalana té el rellotge al canell i la brúixola als dits, a punt per agafar el relleu, si així ho dictaminen les urnes. En aquest decret llei vostès es limiten, com sempre, a apujar impostos, a erradicar controls i fiscalitzacions sota l'excusa d'una suposada simplificació i agilització, a proporcionar allotjaments temporers a mà d'obra barata en comptes de resoldre el problema habitacional dels catalans, a recol·locar i promocionar internament funcionaris afins. En definitiva, sota el recer omnipotent de la paraula urgència, ens entaforen tot de mesures provisionals encarades a beneficiar els seus deliris ideològics o les seves necessitats de partit. No només votarem en contra d'aquest decret llei, sinó que exigim que es retiri i que es presenti com a projecte de llei ordinari, amb debat, amb esmena, amb transparència. Ho és demanar massa, això de poder debatre al nostre Parlament. No els vaig pas veure tan partidaris de la unilateralitat, no, el 1 d'octubre. I finalment, per fixar la posició del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar... Després d'escoltar els portaveus de l'odi i de l'apocalipsi, crec que és més necessari que mai dir-los 4 veritats. La primera, Catalunya no té por al futur. La segona, els catalans i les catalanes estan farts de la seva fi del món. La tercera, Catalunya és un país fantàstic, ple d'oportunitats i carregat de futur. I la quarta, no l'espatllareu perquè nosaltres ens trobaran a l'escolta, el diàleg i l'acord per millorar la vida del conjunt de la ciutadania. I la majoria d'aquesta cambra també vol avançar i prosperar i no ancorar-se en distopies supremacistes. D'altra banda, hi ha aquells que només volen suprimir impostos i